A punt d'arribar al 7è any de crisi econòmica, la realitat diària que viuen els treballadors dista molt de millorar o entrar en una etapa de recuperació. La taxa d'atur no baixa i la societat persisteix en les seves exigències per a una Europa més social que acabi amb les retallades i el model d'austeritat. Amb les eleccions europees a punt de celebrar-se, els sindicats de treballadors han sortit arreu de l'Estat per demanar un canvi de rumb i per denunciar la greu repercussió d'aquestes polítiques en el seu dia a dia. El dia 25 de maig és un dia important pels treballadors i per les treballadores. Els treballadors i les treballadores podem canviar la composició del Parlament Europeu. Els treballadors i les treballadores no podem mirar cap a un altre cantó quan es van a decidir els nostres drets. Contra la pobresa laboral i social, més ocupació, més convenis i més salaris. Ha estat el lema amb el qual els sindicats majoritaris han desfilat per la Via Laietana aquest 1er de maig, el Dia Internacional del Treballador. La manifestació, convocada per Comissions Obreres i UGT, comptava també amb el seguiment paral·lel de la USOC i la CGT i ha congregat més de 75.000 persones, segons els organitzadors. Hi ha una campanya absolutament brutal contra les organitzacions sindicals, perquè saben que som els que podem aturar aquesta situació. Nosaltres ens hem estat mobilitzant. La nostra gent a les empreses, als sectors, ha protagonitzat les movilizacions més importants que hi ha hagut a aquest país. En tot cas, crec que ho hem d'explicar i que segurament que hem de redoblar l'esforç diari i permanent per tal de poder arribar a més gent. La jornada, organitzada prèviament per assemblees comarcals de diferents empreses i fàbriques, ha comptat amb la participació dels treballadors d'Alstom, Coca-Cola i Panrico, que tenen cita a l'Audiència Nacional el proper 6 de maig per determinar si l'expedient de regulació que ha imposat l'empresa és legal o no. També han recorregut la manifestació totes aquelles que, tot i tenir feina, no s'escapen de la precarietat laboral, a més de partits polítics i entitats socials com l'Assemblea Nacional Catalana. No volem una independència així, perquè sí. No, nosaltres volem una independència per canviar el país. I aquest país el que volem és que tingui més justícia social. Per tant, els nostres treballadors de l'Assemblea i de fora de l'Assemblea són els nostres aliats. Nosaltres treballem, fem per la classe treballadora i també, naturalment, per la independència, perquè això va junt, segons el nostre entendre. A Espanya, un 9,2% dels treballadors estan contractats per hores, molt per sobre de la mitjana europea, que és del 4,6%. Des de l'organització sindical proposen 3 solucions per sortir d'aquesta crisi. Reforma fiscal, més convenis col·lectius i un augment dels salaris. No treballarem per sous de misèria, que se la fiquin al cap, ni els joves ni ningú, perquè som majoria, companyes i companys, i podem canviar les coses. Alguns polítics han utilitzat la jornada d'avui com a plataforma per aconseguir ressò de cara a les europees, fet que ha estat criticat per alguns assistents. Els que veuen brots verds en aquests moments és perquè són daltònics i per tant no s'aclareixen sobre els colors. Quan un tant per cent tan elevat de gent, quan més de 800.000 persones a Catalunya són a l'atur, quan hi ha, per tant, més d'un 22% de gent aturada, no es pot dir que hi ha brots verds. Es queda clar una vegada més que les terceres vies que ens ofereixen sempre són vies en contra de la voluntat majoritària dels ciutadans de Catalunya en tots els àmbits. PSC també ha aprofitat per explicar els fets ocorreguts la setmana passada, quan una dona va agredir el polític mentre aquest acudia a una celebració privada sense escorta. És un fet més que contribueix a descriure que hi ha algunes persones que el que volen és enrarir un clima que hem d'alimentar entre tots els polítics, que és un clima de diàleg, un clima de buscar solucions per millorar la qualitat de vida de les persones. El clima general de les manifestacions a Barcelona ha demostrat, un cop més, el desgast i sacrifici que han de fer alguns pels beneficis d'uns altres pocs, i s'ha celebrat dins d'un ambient festiu i reivindicatiu.